El projecte del canal Xerta-Sénia és una de les obres d'enginyeria més complexes de les Terres de l'Ebre, però també de les més desconegudes, en debat permanent durant 50 anys. Tot i que la idea inicial d'un regadiu que capta l'aigua de l'Ebre per dur-la cap al sud neix durant el franquisme i se'l fa seu tant Tarradellas com Pujol, el projecte agafa cos al govern tripartit. El 2002, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre atorgava la sempre complexa concessió del rec i entre 2007 i el 2012 la Generalitat inverteix 91 milions d'euros dels 350 milions globals de tota l'obra. Durant aquesta època s'executa bona part de les infraestructures bàsiques, com el punt de captació de l'Ebre, que permet elevar 5.000 litres d'aigua per segon a una alçada de 148 metres, un primer tram de canonada en desús de 1.800 metres, una torre d'equilibri de 51 metres i més de 20 quilòmetres de canal, inclosos els complexos aqueductes que travessen els barrancs dels ports. La congelació del projecte es va justificar per falta de regants, però ara la comunitat ja està activada i s'ha aconseguit reunir suficients terrenys de regadiu per fer viable el projecte. En total, 4.500 hectàrees repartides entre 1.025 propietaris adherits. L'actual projecte constructiu s'ha dividit en tres zones. La zona 1 correspon als municipis de Xerta i Aldover, que ja està pràcticament enllestida i donarà rec a 186 hectàrees. La zona 2 afecta el terme de Roquetes, amb prop de 900 hectàrees, i la zona 3 és la més gran, amb 2.447 hectàrees a la plana del Montsià. El canal, assegura la Generalitat, s'acabarà a Santa Bàrbara i de cap manera anirà més al sud. La prova del cotó és un disseny de canal telescòpic. Si tot segueix segons els plans del Departament d'Agricultura, que invertirà 50 milions d'euros, l'aigua començarà a circular pel canal al 2024. El preu de l'aigua pel pagès es reduirà, ja que el projecte inclou la construcció de panells solars per tal d'abaratir els costos energètics.